Ring! Ring, una mica més femení. Hola, estem a Osor. Osor, poble de castanyes. Ara ve l'octubre. Mireu quin pont a Osor. Preciós. Les vistes, espectaculars. Fes una així, una volta, jefe. De la casa on te venem, al centre del poble es ven aquesta casa. I no és una casa, són dos cases. Podries tenir jardí. Jardí, graig. Té entrada per aquí davant, com veieu, ben cèntrica, davant del pont, i per darrere. Per darrere podríeu fer el graig, la barbacoa, les xefles... Anem a veure, eh? Haureu de posar una mica d'imaginació perquè s'ha de reformar. Sí que té el sostre reformat, potser alguna teula s'hauria de reparar, però està molt bé. Són dues cases, dues referències catastrals. Anem a veure, això podríeu fer un negoci. Vale, ja era un negoci, veiem, el quadre de llums està perfecte, un poc el quadre de llums. I bueno, podem veure que aquí ara no hi ha llum, però hi havia un llum. Tenim ja l'escombra, la fregona i la rentadora. Ja podeu netejar. I els matalassos. Doncs bueno, seguim veient. Aquesta és la primera finca que venem, vale? La primera casa que es ven dins del poble d'Osor. Poble de molta aigua i moltes castanyes. Anem cap amunt. Amunt, amunt, trobarem. Encara us parlo de la primera finca. Vale? Aquí tenim les finestres. Això, fins aquí, és la primera casa. Llavors, veieu aquest sota? Aquest sota forma part de la segona casa que vendrem, que es venen juntes, que tenim plànols. Fins aquí no hi ha plànols. Vale? Pots enfocar la façana, que suposo que era el galliner abans. Aquí deuria haver-hi el galliner. Això, si repiqueu, té una pedra preciosa. Si repiqueu, hi ha una pedra preciosa. Pues tot això d'aquí baix, aquí hi ha un carriol, que després us l'ensenyarem, forma part de la segona casa. Però anem a veure la primera casa. Vale? Això us dic, té una pedra preciosa si repiquem. Aquí hi havia lavabo, us en recordeu que abans les cases tenien el lavabo fora? Doncs aquí encara ens conserva el lavabo. La comuna. Aquí trobem una habitació doble, sense armaris encastats. Bueno, ja ho veieu, eh? I llavors també us enfocarem al sostre. Aquí tenim la segona habitació. I ara veurem la llar de foc que tenia. Vale, segona habitació, que ara mateix no té finestra, però podria tenir. Aquí va venir un senyor que ens va dir que hi havia uns punts de llum per donar llum a aquesta estança. Vale, un momentet, que veurem la llar de foc. No sé si es queda molt ben vist perquè ens falta una mica de llum. Mira, l'extintor per la llar de foc també tenim. A veure, anem a veure les vistes del pont, que veureu els balcons. Aquí sí que està una mica fotut el terra. Passa pel mig. Pel mig. Vale. Veiem la balconada que hem vist a la façana quan en Joan us l'ha encegat. I bueno, no, això sí que és l'única part de la casa que és una mica el terra ha quedat enfonsat. Però a veure, les vistes del riu i el pont es veuen. En Joan, que no pisa gaire, s'acaba de arreglar el cap. Som-hi. Anem a veure la part de dalt. Encara parlem la primera finca, la primera casa. Vale? Aquí és on va venir un arquitecte que ens va dir que podria, per uns 40.000 euros, deixar-ho rústic i maco. Rústic i maco, ens va dir un arquitecte que fa 3 anys que ho podria deixar per uns 40.000 euros aproximadament com una vivenda. És la primera, eh? Recordeu. Veieu aquí? Està tot arreglat, les vigues i el sostre. I la pedra és que es veu a les parets que podríem trobar aquí pues una estança rústica preciosa que pot quedar al centre del poble d'Osor. Anem a veure la segona finca, vale? Fins aquí, primera. Hem vist els baixos de la segona finca. Aquí hi ha una línia, acaba la primera casa que venem, que les venem juntes, i entra la segona. Aquí m'imagino jo la piscina, el jardí, la barbacoa o graig per cotxes. El que us vingui més de gust. Depèn si el local de baix ho voleu fer servir de negoci o de vivenda. D'aquí tenim plànols. Vale? És un espai diàfan, s'aguanta per columnes. Totes les parets que veieu poden anar a terra. Per exemple, aquesta. Veus? Veieu les vides com van? Pues tot això podria ser aparcament o jardí. O el que us vingui més de gust. I tot això, per baix, és allà on hi havia les fustes.
Com us podeu imaginar, això era una fusteria, no? Això us ha quedat clar, no? Columnes, vale? I aquí trobem la llum i veiem, pues, on te dona la casa que hem vist. És una mica laberint, eh? Aquí per fer un escape room seria perfecte. I aquest, tota aquesta part, pues és nostra. En Joan us fa unes vistes. Pues res, fins aquí Caripso. Si voleu viure i fer una bona inversió a Osor, un poble que està a 30 minuts de Girona, a 30 minuts de tot arreu. Vale? Té anglès, que té molts supermercats, escoles, instituts, pavelló de bàsquet, hasta fan waterpolo. Vull dir que és un bon lloc per viure amb tranquil·litat, a prop de la natura, si us agrada anar amb bici, si us agrada anar a buscar bolets, té Susqueda a tocar, hasta un grup de cacera hi ha aquí a Osor, em sembla. Caripso, compreu aquesta casa a Osor, que val molt la pena. Adeu!